El club va dir que la feia perdut per la mínima contra el Barça per 2-3. Els calafellencs han realitzat un gran encontre i han mantingut a ratlla els d'Edu Castro, que no han pogut resoldre fins les acaballes del partit i han aconseguit la primera victòria d'un equip al pavelló Joan Ortoll. Els verdiblancs, que venien d'aconseguir un triomf de prestigi a Reus, han tornat a plantar cara a un dels millors equips del continent i s'han quedat a les portes de l'empat. Un partit on els calafellencs comptaven amb l'absència destacada de Torner, baixa per acumulació de blaves i, a més, arrossegant una lesió que va patir en el derbi. Els blaugrana han buscat des de bon inici avançar-se, però s'han topat amb un Martí Serra que ha tornat a exhibir-se sota pals. Per la seva banda, els calafellencs han marcat a les primeres de canvi. Ha estat al minut 2, en una acció protagonitzada per Romeu des de la dreta. El capità ha anat avançant, s'ha escolat cap al centre i ha engaltat un xut que s'ha empassat Fernández. El capità, en gran estat de forma, s'anota la quarta Diana en 2 partits i ja en té 9 al compte particular. Tot i la insistència blaugrana, els calafellencs han seguit mantenint a 0 la seva porteria. I al minut 16, el Joan Ortoll ha tornat a vibrar quan ha arribat al segon. Els calafellencs han tret petroli d'un rebuig de Sergi Fernández per posar el 2-0. Una acció en què Xaus ha tornat a veure porteria i ha marcat el seu 14è gol. Després d'aquesta diana, els blaugranes han reaccionat i han contestat amb contundència, empatant el maig gairebé en un obrir i tancar d'ulls. L'assistència de Nil Roca a Labart, que arribava des de l'esquerra, ha suposat l'1-2 al minut 17. I no havia passat encara un minut quan novament a Labart, en aquesta ocasió des de la dreta, engaltava un xut creuat que equilibrava la balança i demostrava el potencial dels d'Edu Castro. Amb aquest marcador s'ha arribat al descans. A la represa, el Barça ha seguit el seu monòleg en atac i ha buscat en múltiples ocasions marcar el tercer. La desena falta dels calafellencs, a 8 per la conclusió, els ha donat una bona opció a bola aturada, però novament Martí Serra ha realitzat una aturada de mèrit. Els verdiblancs han pogut mantenir a ratlla els visitants fins a 2:40 per la conclusió. Pablo Álvarez s'ha redimit de la falta directa, anotant el tercer, i ha acabat donant els 3 punts al seu equip. Això sí, amb més patiment del que haurien pensat en arrencar el maig. El tècnic del club Petit Calafell, Ferran López, i el jugador Arnau Xaus valoraven així el partit dels calafellencs. El que estava molt clar és que el que havíem de fer era emboscar aquí amb el Barça. És a dir, que es travessin al màxim, que els costés molt entrar, que els costés arribar, que tapessin molt els xuts i amb atac. El que hem demanat és molta mobilitat i sobretot sortir molt al contraatac, matar les nostres opcions al contraatac i la resta doncs, amb bones opcions colant-los. I el Barça és un rival que t'apreta molt amb l'1 contra 1, encara que no tingui bola, amb la qual es generen certs passadissos que havíem d'aprofitar. Per moments ho hem pogut fer, fins que el físic doncs, ha pogut. La nostra intenció era arribar als últims minuts amb el resultat i dins el partit i creiem que ho hem aconseguit. Llàstima els últims minuts que ens han fet el tercer gol, però bueno, seguir treballant. Hem sigut molt intensos en defensa, hem jugat molt bé i seguim treballant amb l'objectiu de assolir la permanència i sabem que en defensa és el nostre punt fort. Per la seva banda, el tècnic del conjunt blaugrana destacava la progressió dels calafellencs en aquesta hoquei lliga. Sí, és un equip que és molt compacte en defensa, defensen amb molt bons conceptes, van molt en jugades del xoc, això sempre no et deixa tenir ritme de bola. Sí, és un equip que ha crescut, que està bé i que aquí crec que no hi havia guanyat ningú, doncs sabíem que seria complicat, però hem trencat aquesta imbatibilitat. Tot i la derrota, els verdiblancs han aconseguit el gran objectiu de la temporada. Eviten matemàticament entrar a la zona de play-off de descens. Quan queden 12 punts en joc, en tenen precisament 12 de marge respecte al Palafrugell, ara 11è classificat. El fet que en la propera jornada s'enfrontin entre ells Voltregà i Palafrugell els assegura que cap d'aquests dos equips els pugui atrapar. Les victòries de Girona i Caldes, en canvi, fan que els calafellencs baixin una plaça i ara siguin 8ens a la taula. En la propera jornada, el club Petit Calafell s'enfrontarà al Noia, amb l'objectiu de poder sumar la tercera victòria fora de casa i seguir lluitant per poder acabar al 6è lloc de la Lliga, evitant-se així una de les rondes del play-off pel títol.